Imagineu aquest paper com la nostra ànima. És llisa, neta i perfecta. El que provoca cada comentari o visió del físic és una arruga. Aquesta és una imatge completament retocada d'una revista. Aquesta és una notícia criticant el teu tipus de cos. Aquesta, un filtre que et canvia per complet la cara i et fa acabar odiar la teva cara real. I aquesta, un comentari a les xarxes socials sobre l'aparença física. Per molt que ho intentem, l'ànima mai tornarà a ser igual de llisa i perfecta, sinó que està desgastada. Mai es recupera d'aquesta pressió. L'obsessió pel cos perfecte afecta a gran part de la població. Escoltar constantment aquesta mena d'estímuls pot provocar grans conseqüències per a la salut mental i física. De fet, a Espanya, un 4,5% dels joves entre els 12 i els 21 anys pateixen un trastorn de conducta alimentària. Estimat tribunal, companys i companyes de l'Institut Manyanet Sant Andreu i públic que ens acompanya. El nostre equip considera que el culte al cos té un impacte molt negatiu per a la salut, tant física com mental, de tota la població. Per aquest i més motius que esmentarem més endavant durant el debat, el nostre equip es posiciona a favor de que el culte al cos és una amenaça per a la salut. Aquesta postura és la que defensarem gràcies a les intervencions de Sofia, que presentarà els arguments, Josep com a refutador, l'Alejandro com a conclusor, l'Héctor com a documentalista i jo, Laia, que estic fent la introducció. En primer lloc, veiem necessari contextualitzar la pregunta. Què és el culte al cos? Aquest s'entén generalment com l'obsessió pel cos perfecte, segons Maria José Miguel Quilis, que és una psicòloga especialitzada en el desenvolupament emocional i el benestar. Com explica a l'Institut Borja de Bioètica a la seva revista, l'expressió culte al cos és pejorativa en dos sentits principals. En primer lloc, per fer-nos oblidar la complexitat humana i reduir-nos com a éssers materialistes. I en segon lloc, quan ens dediquem en cos i ànima únicament a cultivar el nostre físic, acabem patint hipertròfia, que consisteix en l'augment exagerat del teixit muscular, cosa que ens provoca greus alteracions físiques, emocionals i psíquiques, arribant a tenir conseqüències com el desenvolupament de lesions musculars, dolor crònic, perills cardiovasculars, trastorns digestius, entre altres. Són aquesta classe de cànons els que vinculen el culte al cos amb la salut, ja que buscar un cos com el que hem exemplificat que podeu veure a la imatge és pràcticament impossible si no heu nascut amb aquesta complexió o no preneu suplements per assolir-lo. La situació és encara més injusta per a algú que pateixi una malaltia que li impedeixi realitzar exercici físic. Passant ara a la part d'amenaça. El diccionari expressa que una amenaça és el delicte consistent a intimidar algú amb l'anunci de causar-li algun mal, perquè si el culte al cos porta repercussions mentals i físiques i, en altres paraules, ignora la salut posant per davant l'aparença física, es pot veure clarament com el culte al cos serà una amenaça per a la salut. Els arguments que esmentaran els meus companys per defensar la nostra tesi seran els següents. En primer lloc, esmentarem un argument de gènere per fer veure que aquest concepte no només afecta a les dones, sinó a tota la població, que, com hem esmentat abans, a Espanya afecta a un 4,5% de la població de forma mèdica. En segon lloc, farem menció d'un dels problemes més greus que venen arran el culte al cos, la dismòrfia corporal. En tercer lloc, us explicarem com la ciència i la psicologia han estudiat aquest fenomen i alerten que aquesta obsessió pel cos ens fa esclaus de la imatge i ens allunya del benestar. Ara m'agradaria tancar la introducció dient que el més important és mantenir-nos saludables i no podem deixar que conceptes com el culte al cos ens provoquin inseguretats i danys emocionals irreversibles. Com va dir Dalai Lama, la major riquesa és la salut mental, perquè no hem de dedicar-nos a activitats que afectin negativament la nostra integritat. Hem de cuidar-nos a nosaltres mateixos i als que ens rodeixen. No podem permetre que es normalitzi un concepte tan negatiu. Moltes gràcies. Quan vam decidir que el meu paper era la introducció, vaig pensar: quina és la meva funció en aquest debat? I després de donar-li moltes voltes, vaig adonar-me que la resposta és clara: plantar la llavor.
la llavor, que ajudarà a definir els conceptes clau i a preparar el terreny pels arguments del meu equip. I aquesta idea que vaig tenir no és per casualitat. Segons el Diccionari Etimològic de la Llengua Catalana, el mot culte prové de la paraula llatina cultus, que vol dir cultivar. Així com cultivem la terra per fer créixer els fruits, el culte al cos és una expressió de la nostra voluntat humana per cuidar-nos, millorar-nos i créixer. Públic, jurat, companys de debat, bon dia, soc la Berta. I juntament amb els meus companys, Màriam, Paula, Irene i Alejandro, venim en representació de l'Escola Manyanet Sant Andreu per afirmar rotundament que no, el culte al cos no és una amenaça per la salut. I així ho creiem perquè el culte al cos no són les pràctiques que es duen a terme des d'un extrem d'obsessió ni des de la ignorància, sinó que està relacionat amb la nostra voluntat de millorar el benestar físic i amb les pràctiques saludables que ens ho permeten. Abans de continuar, definim bé el terme culte en el context d'aquest debat. Segons la RAE, el culte és l'admiració afectuosa d'en què en són objecte algunes coses, amb sinònims com la veneració o l'adoració. Admirar. Culte és admirar, en aquest cas, el nostre cos. L'admiració, segons el Word Reference, és la valoració molt positiva d'una persona o d'una cosa. Davant d'aquestes dues definicions, fem-nos una pregunta. Seríem capaços de perjudicar negativament allò que adorem, valorem i admirem? La resposta és evident, no. Per tant, com pot el culte al cos arribar a ser una amenaça per la salut si és precisament el fet d'admirar el nostre cos? Lluny de ser una amenaça, el que implica és una actitud de cura i millora envers nosaltres mateixos. Per defensar la nostra posició, ens hem basat en 3 arguments. L'argument que el culte és igual a l'equilibri, l'argument de l'ús humà i la ignorància i l'argument de les societats cultivades. En primer lloc, ens servirem de l'argument de l'equilibri. Des de l'antiguitat, els filòsofs clàssics ja afirmaven la importància de l'harmonia del benestar per assolir la felicitat i l'autorealització. Quan cultivem el culte al cos, aquest millora tant la nostra autoestima com el nostre benestar físic, assolint d'aquesta manera l'equilibri entre el benestar físic i el mental. El nostre segon argument es basa en la idea que el problema no són les eines, sinó l'ús que les persones els donen. Aquí, la meva companya Paula us explicarà com la veritable amenaça no és el culte al cos, sinó les pràctiques abusives que se'n fan d'alguns avenços mèdics, que es poden fer servir tant de manera positiva com des de la ignorància, com és el cas de la insulina. Finalment, per introduir el nostre tercer argument, us plantegem la següent pregunta. Què és el que diferencia una societat que viu més i millor d'una altra? És la cultura del benestar, i aquesta comença amb el culte al cos, entès com la pràctica raonada de cuidar-nos. Reprenem la definició de cultus, que vol dir cultivar, i la metàfora que hem fet a l'inici. Aquesta idea de cultivar no és pas nova. Des de sempre, els humans han hagut de cultivar les terres com a font d'aliment i de vida. Encara recordo com quan el meu avi m'explicava que de petit s'aixecava ben d'hora per anar a treballar al camp. M'explicava que la terra s'havia de conrear amb paciència, treballar-la, donar-li temps. Deia alguna cosa així com que si la descuides s'asseca, però si la cuides et donarà vida. I passa el mateix amb el nostre cos. El culte al cos del que parlem no és pas una amenaça, sinó una manera de conrear-nos i cultivar-nos amb consciència. Igual que el cultiu de terres ha estat la font de vida al llarg dels anys, el cultiu del nostre cos és el camí per assolir una vida saludable i equilibrada. Aleshores, a la pregunta que ens ha reunit avui amb els companys i companyes de l'Institut Jaume Mimó, la nostra resposta és clara. El culte al cos no és una amenaça per la salut. I a continuació, els meus companys els hi demostraran. Moltes gràcies.
Benvolguts membres del jurat, membres del públic i, per descomptat, estimats rivals. Avui estem per aquí per parlar del que molts parlen, culte al cos. Però us pregunto, és realment un homenatge a la salut i al benestar o és una pressió amb parets de miralls i barrots de laics? Diuen que no hi ha pitjor presó que aquella que confon les seves cadenes amb llibertat. I no hi ha unes paraules tan encertades. Ens venen que aquest culte és sinònim de salut, d'autoestima, de força, però en realitat, quants cossos forts amaguen una ment trencada per la pressió estètica? Hipòcrates ja ho va dir, l'accés és tan perjudicial com la manca. Llavors, com que avui l'obsessió pel cos perfecte és celebrada, mentre que la imperfecció és castigada sense pietat? Vegem els fets. La dismòrfia corporal s'ha convertit en una epidèmia. Figures retocades, filtres que esborren la realitat, músculs que mai envelleixen. L'exercici, que hauria de ser una eina de benestar, s'ha convertit en una carrera sense meta. Digue'm. No creu que l'amenaça real és aquesta pressió social imposada a la societat? La pressió social, nosaltres decidim com intervenim sobre aquesta pressió. Les dades i els percentatges estan aquí, que ara a continuació t'ho explicaré. Per exemple, la vigorèxia ja afecta a un 10% dels homes que van al gimnàs i fins a un 30% d'aquells que van regularment, segons l'Associació Espanyola d'Estudis sobre els TCA. I si penseu que només passa aquí, mireu al Brasil o mireu a l'Iran. Una de cada 3 persones que va al gimnàs recorre anabolitzants per aconseguir aquest ideal físic. Ideal. Això no és salut, això és esclavitud disfressada d'una gran admiració. Digue'm. Aquestes persones saben que pot ser un perill pel seu cos utilitzant anabolitzants? Home, jo crec que tots sabem el que conlleva portar anabolitzants, sinó perquè quan fas esports com pot ser karate o qualsevol altre esport, per què això està prohibit? Perquè és impossible utilitzar-ho, no? I si encara penseu que aquest problema és exclusiu de les dones, permeteu-me presentar-vos al senyor Mark Simpson, l'home que va introduir el terme metrosexual. El fenomen va començar amb homes que simplement volien cuidar-se més, però avui la realitat és una altra. Segons la Societat Espanyola de Cirurgies Estètiques, els homes representen el 15% de cirurgies estètiques i la xifra segueix pujant. Sí, companys, el culte al cos no només es queda en gimnasos o en dietes extremes. Quan el mirall no dona el que volem, alguns decideixen passar pel bisturí. I per què ho fan? Doncs perquè, segons el doctor José María Serra, el problema ve en gran part de les xarxes socials. Ens venen cossos ideals, rostres perfectes, i ens fan creure que si no ens assemblem, valem més. I aquest és el verdader perill. Segons La Vanguardia, el 50% de les operacions estètiques a Espanya es fan en mans de professionals sense qualitat. La meitat! Us imagineu anar en un avió amb que el pilot no té el carnet de pilotar? Doncs això és el que passa cada vegada amb les cirurgies estètiques. I com acaba la història? Doncs ja us avanço, malament. El 90% dels cirurgians plàstics han hagut de corregir destrosses fetes per aquests professionals. Aleshores, companys de la banca contrària, us pregunto, si el culte al cos realment promou la salut, per què ens deixa cossos inflats i ments exhaustes? Si realment fomenta l'autoestima, per què cada vegada més persones recorren a les operacions estètiques? No serà que més que un camí cap a la llibertat, el culte al cos ens atrapa en una roda infinita d'insatisfacció? Moltes gràcies. Bon dia, soc la Paula Cubell i si la meva companya Berta tenia la funció de plantar la llavor a la introducció, la meva companya i jo tenim la funció de regar aquesta llavor amb els arguments del meu equip de debat. Començaré exposant els 2 primers arguments. El culte al cos no és una amenaça per la salut, sinó una font de benestar, que permet l'equilibri mental i un benestar físic per aconseguir, mantenir i gaudir una bona salut. És el cultiu del que parlava la meva companya a la introducció. Fomenta la salut mental i la pau interior.
Aquesta connexió entre el cos i la ment no és nova. Filòsofs com Plató i Aristòtil ja parlaven de la importància de l'equilibri entre la vida física i la vida mental per aconseguir la felicitat i l'autorealització, en obres com Ètica. Per tant, lluny de ser una amenaça, el culte al cos ens ajuda a aconseguir una pau mental per una vida més saludable i satisfactòria, resistint-nos de les pressions mediàtiques i les influències nocives que podrien perjudicar la percepció del cos i la salut mental. Vosaltres heu parlat que el culte al cos augmenta la confiança i l'autoestima. Llavors, com expliques l'augment de trastorns alimentaris i d'ansietat relacionats amb la pressió per complir estàndards de bellesa? De fet, crec que això que t'estàs referint ho explicaré justament ara amb el meu següent argument. De fet, el que vull dir és que la real amenaça són aquestes pressions per aconseguir una figura estètica determinada. Per tant, lluny de ser una amenaça, seguint amb el meu primer argument, el culte al cos ens ajuda a aconseguir una pau mental per tenir una vida més saludable i satisfactòria. Passem al nostre segon argument. El culte al cos no és una amenaça per la salut, sinó la ignorància humana, aquesta de què em parlaves tu a la vostra pregunta. Aquesta línia que he marcat és una línia vermella, que diferencia el culte, que vol dir adorar o venerar el cos, de la ignorància, que és la falta de coneixement. Em preguntareu, quin és aquest límit que diferencia culte d'ignorància? Doncs és molt clar. Quan comencem a actuar de manera desproporcionada o des de la incultura, ja no ens referim a culte, que és admirar el nostre cos. MSD explica com professionals de la salut utilitzen esteroides anabòlics per tractar l'atròfia muscular en pacients que han patit cremades greus, càncer o sida. HCN, una revista que publica articles d'esport, explica que hi ha molts culturistes que moren secs i musculosos per abusar d'aquests esteroides anabòlics. Creieu que sabien quan estaven ingerint aquestes substàncies que podria ser perjudicial? És clar que no ho sabien, i ara estan morts. Digues. A partir de quin punt de l'educació de l'ésser humà es traça aquesta línia? Des de la infància, des que creixem, sabem que perjudicar el nostre cos no està bé. Per tant, quan perjudiquem aquest cos, estem actuant amb ignorància. MSD explica que el 1921 Banting i Best van descobrir la insulina. Fins a aquell moment, patir diabetis comportava la mort. British Journal of Sports Medicine explica que un noi va entrar en coma perquè abusava de la insulina. I avui us hem portat una ampolla que representa la insulina, una eina molt potent per a la nostra societat. Segons el DIEC, una amenaça és un perill potencial, una cosa que cal tema. Us està amenaçant la insulina? És un perill? Doncs és clar que no. El problema no és tenir disponibles aquestes eines per poder cultivar el nostre cos, sinó la ignorància col·lectiva, la pressió social que ens fan tenir un ús desmesurat i abusiu amb males pràctiques. Això entra dins dels cànons de bellesa del que parlava l'equip rival. Aquesta i no una altra és l'amenaça. És per això que jo i el meu equip de debat afirmem que no. El culte al cos no és una amenaça per la salut. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Avui tinc el plaer de continuar l'argumentari que defensa el meu equip, que defensa en qualitat de refutador. En aquesta ocasió vinc a fer-vos una proposta. Mirem la realitat de cara, perquè no tot el que brilla és or, ni tot el que llueix abdominals d'acer és salut. Ens volen fer creure que el culte al cos és només una qüestió de disciplina i benestar, però jo us pregunto, quan l'ambició inevitablement es converteix en obsessió, encara podem parlar de salut o estem parlant d'alguna altra cosa? Molt bé, abans d'entrar en la continuació del nostre argumentari, em predisposaré a refutar, ja que és el que em pertoca en qualitat del meu rol. A la introducció s'ha esmentat que la definició de culte ve de la paraula cultivar. Cultivar es poden cultivar moltes coses. En aquest context heu esmentat que cultivar seria cultivar el nostre propi cos, però de la mateixa manera es pot cultivar un culte religiós, un culte fanàtic o fins i tot un culte a la personalitat d'una persona, un dictador o una persona que ens condueixi tots a un abisme.
També, relacionant-ho amb això, heu esmentat la paraula admiració relacionant-ho també amb la paraula culte. I com jo torno a esmentar, aquesta admiració també es podria tornar en fanatisme, es podria parlar inevitablement, com ja he dit, en obsessió. Molt bé. També heu esmentat, per exemple, l'ús negatiu de la ignorància. Jo crec que quan, per exemple, els coets no tenen gaire història, recentment no s'han inventat ni fa 100 anys, però quan un coet també es pot servir per anar a l'espai, també es pot utilitzar com a arma nuclear i posar-li una ogiva i, doncs, acabar en destrucció massiva. Molt bé, entrem en matèria. Les dades que proporciona la meva companya estan recolzades en primer lloc per la psicologia. Enric Etxeburua ens avisa, que és professor de Psicologia Clínica a la Universitat del País Basc, i ens avisa: el procés d'addicció, que inclou addicció a l'exercici i a l'esport, i conseqüentment a voler rendir culte al teu cos, comporta una vulnerabilitat, considerable vulnerabilitat psicològica. Així que no ho diem només nosaltres, no és una conclusió nostra, sinó que és una conclusió científica. Un cos musculat pot amagar una autoestima feta miques i la voluntat d'autocuidar-se pot ser en realitat un intent desesperat de fugir d'un mateix. Digue'm. Vostè ha posat l'exemple del coet i no creu que és un clar exemple de que l'amenaça real és l'ús humà que fem d'aquest coet? Bé, a veure, vosaltres ho relacioneu amb la ignorància. Jo crec que les persones que estan en càrrec de les armes nuclears no són per res ignorants. Molt bé, si volem saber per què passa això, és aquí on entra el segon fonament del nostre argumentari, la sociologia, més en concret per aquesta problemàtica, la teoria de la identitat social, de Henry Tajfel i John Turner. Per què hi ha tanta gent que viu pendent del seu cos? Perquè el cos, per contradictori que soni, no és només el cos. És estatus, és acceptació i és voler sentir-se part d'un grup. En el món del fitness digital, exemplificant-nos encara més, això es tradueix en un patró molt senzill. Likes, comentaris i validació externa que decideix el teu valor. T'has matat al gimnàs, t'has privat de menjar i et penges una foto esperant aprovació dels altres. Això, companys, no és salut, és dependència emocional, sí. Tornant al tema del debat, el culte al cos, com expliques que segons un estudi de PLOS ONE publicat al País, només l'1,4% dels consells sobre nutrició són publicats per nutricionistes especialitzats? Bé, a veure, vosaltres també heu fet esment de la ignorància. Jo crec que per molt que aquests estudis puguin venir d'un lloc o d'un altre, hi ha interessos darrere. No tot és transparent per molt que ho vulguem fer saber, ni tot és imparcial. Llavors, només ens queda una última pregunta. Val la pena viure presoners d'un cos que mai serà prou perfecte? Nosaltres continuarem defensant la llibertat de no haver de ser una estàtua grega per sentir-se bé amb un mateix. Moltes gràcies. Bon dia, soc la Irene i ara començaré a explicar el nostre darrer argument, però per començar m'agradaria plantejar-los una reflexió. No entenem en quin moment l'equip rival pot pensar que seguir un culte al cos és perjudicial per la salut, si des de ben petits se'ns ha motivat a realitzar moltíssimes pràctiques esportives, seguir dietes sanes i en general realitzar moltíssimes pràctiques que són beneficioses pel nostre cos. Dient que és una amenaça per la salut, estan posant en evidència tots aquells experts com metges i nutricionistes que estan darrere. Tota l'estona l'equip contrari que defensa que és una amenaça per la salut estan parlant de la relació amb les xarxes socials i les pressions estètiques. I aquí nosaltres ens preguntem, no és un problema per tant les xarxes? És a dir, nosaltres defensem que no és una amenaça per la salut el culte al cos i ells ens estan explicant que l'amenaça són les xarxes, però no és la pregunta que ens ha reunit aquí. Endavant. Si el culte al cos promou hàbits saludables, perquè moltes persones recorren a mètodes extrems, com són les dietes, per aconseguir un cos ideal. Vostè mateix fent-me la pregunta ja s'ha evidenciat, ha dit posant-se en un extrem, però és que nosaltres entenem culte com una cosa positiva. Per tant, no es pot portar tant a un extrem de ser perjudicial per la salut, perquè efectivament la nostra definició que els hem aportat és que està relacionat amb la veneració i amb la posada en valor d'alguna cosa que en aquest exemple d'aquest debat que estem tenint és el culte al cos. Per tant, estem adorant el nostre cos. Endavant. Em podries fer esment d'un parell, 3 o 4 d'experts mèdics que donen suport a la vostra tesi, ja que ho heu esmentat ara?
no cal dir noms exactes perquè tots sabem que des de petits hem anat al metge i jo no em sé quin serà el seu metge, però segur que li fomenta menjar de manera saludable i realitzar moltíssim esport. S'estan contradient vostès mateixos amb el que estan dient. Com estava explicant, el culte al cos no és una amenaça per la salut. Hi ha un problema que tots coneixem a la societat, que és el sedentarisme, que afecta a moltíssimes persones al món i és la causa de més de 2 milions de morts a l'any. Si el culte al cos, tots estarem d'acord, que ens fa seguir dietes sanes i realitzar pràctiques esportives, no creuen que no es pot considerar una amenaça per la salut si està en efecte revertint tots els efectes negatius que comporta tenir aquest sedentarisme. El sedentarisme, per exemple, està relacionat amb tots els efectes negatius que ens proporciona el nostre cos. Sense anar més lluny, fa augmentar la taxa de mortalitat un 71%, que és una xifra molt elevada. Per tant, com poden considerar el culte al cos una amenaça per la salut si reverteix aquests efectes? Això és el que nosaltres no entenem. S'estan posant en una posició superextremista, s'ha de mirar de manera general. Jo puc fer esport i no tinc una obsessió. M'estic cuidant i estic fent tot de pràctiques saludables i no estic amenaçant la meva salut. Hi ha un estudi del British Journal of Sports Medicine que explica cultes positius que segueixen els esportistes d'elit, que estan considerats que tenen una esperança de vida més elevada que la resta de població, que és, en resum, d'uns 5 anys. Aquest és el clar exemple de que existeixen cultes positius que ens ajuden a nosaltres i ens permeten viure millor. I ja per acabar, m'agradaria ensenyar un mapa que proporciona l'Organització Mundial de la Salut, dels països considerats els més saludables. És coincidència que aquestes regions precisament tinguin les zones on les seves dietes són considerades les més saludables, com per exemple els països de la Mediterrània, i siguin els països amb les pràctiques esportives més elevades? Nosaltres no ho creiem. Per exemple, és el cas de Japó. Tenen una dieta molt rica i l'índex de pràctiques esportives més elevades, més del 70%. No creiem que sigui una coincidència i per això reafirmem que no és perjudicial per la salut seguir un culte al cos. Moltes gràcies. Bon dia, soc la Màriam i ara, com a última part d'aquest debat, passaré a exposar les nostres conclusions. Després d'escoltar atentament els arguments de l'equip rival i presentar els nostres, estem convençudes que finalment la nostra tesi ha estat la més contundent i ha quedat clar en tots els aspectes que no. El culte al cos no és una amenaça per la salut. Ara podem passar a repassar els seus arguments. A la seva introducció han demostrat ja des del principi que la pressió i les xarxes socials són la verdadera amenaça i no pas el culte al cos. Després ens han dit que dedicar-se a cultivar el nostre cos sempre és negatiu, però és evident que no, els hi hem demostrat amb el nostre tercer argument. Ens han dit que la major riquesa és la salut mental i estem tan d'acord que li hem donat un espai en els nostres arguments, demostrant que el culte al cos és el camí per arribar. Després han dit que l'accés és tan perjudicial com la manca i estem igualment d'acord. Per això hem parlat d'un equilibri entre ment i cos. El seu primer argument han culpat a la pressió social, no pas al culte al cos, perquè no ens han donat exemples de la seva relació ni pràctica ni real. Posteriorment han afirmat que el problema no es dona són les xarxes socials, tornant a treure la culpa al culte al cos. A més, a la nostra segona pregunta han acceptat que qui fa servir malament les eines que té a l'abast és perquè ho fa amb ignorància, sent aquest el verdader problema. Ens han dit que cultivar altres cultes pot ser obsessiu, fanatisme, però nosaltres ens centrem en el culte al cos, que de cap manera pot ser-ho. Ens han donat l'exemple del coet, demostrant de nou que la ignorància és el problema i ho han tornat a assegurar a la seva resposta a la nostra segona pregunta. Ara passem als nostres arguments, els quals hem fet tenint en compte la plausibilitat i la rellevància de la qual es van parlar al Gorka. Amb el nostre primer argument hem demostrat que trobar l'equilibri entre la salut mental i la física és l'objectiu del culte. I després, amb el nostre tercer argument, hem fet una comparació que posa en valor el culte al cos a les societats actuals, on governa el sedentarisme. A més de donar l'exemple pràctic dels esportistes d'elit, que demostren que el culte al cos no només millora les nostres vides, sinó que les pot fins i tot allargar. Ara, per últim, m'agradaria endinsar-me més en el nostre segon argument.
i eines com la insulina, que es poden fer servir de manera ignorant i perjudicial, fent així mal a la nostra pròpia salut. Però és que nosaltres hem demostrat que això mai podria ser culte, perquè el culte sempre vol dir adorar i venerar el nostre cos. Estem convençuts que està en les mans de les persones escollir entre perjudicar-se ells mateixos fent-se mal i amb ignorància o, per contra, escollir el culte al cos, escollir la seva salut, cultivar-se i adorar-se. És per això que pensem que el culte al cos no és una amenaça per la salut. Moltes gràcies. Com podeu comprovar, després de les argumentacions per part de l'equip rival, el paper no ha tornat a ser el mateix. La nostra ànima encara arrossega el deteriorament per part de la societat i de les influències sobre com ha de ser. I això mateix passa amb la ment humana i el cos humà. Quan ens diuen tota l'estona com hem de ser i com hem de fer, llavors això sempre quedarà en la nostra ment. Encara que fem hàbits saludables, fem esport, la nostra ànima sempre patirà aquests traumes. Primer de tot, voldríem dir les gràcies, òbviament, al jurat per avaluar aquest debat, a l'Institut Manyanet de Sant Andreu per aportar el seu punt de vista i, per descomptat, al vostre públic. Crec que em parlo en nom de tots quan dic que ha sigut un plaer fer aquest debat tan enriquidor i ple d'arguments molt interessants i que sempre han mantingut el respecte mutu entre els dos equips. Ara m'agradaria fer un petit resum sobre els arguments que s'han dit en aquest debat. Primer de tot, el meu equip hem dit un argument basat en les idees de Mark Simpson i en el que és la metrosexualitat. En segon lloc, la Sofia ha exposat diferents termes, com per exemple el que és la dismòrfia corporal i també com les operacions estètiques ens afecten a nosaltres com a persones. I, per últim, el meu company Josep ha donat unes diferents dades de psicologia i sociologia que ens han demostrat com el culte al cos afecta a la nostra societat, cosa que no han fet a l'altre equip, ja que han fet una demostració de que la cultivació seria com el culte al cos, com cuidar-nos a nosaltres mateixos. Però què fem si cultivem? Podem posar fertilitzants també, anabolitzants també per la pròpia terra, llavors quan fem això què fem? Simplement alterar aquesta naturalesa, alterar com és la terra pròpiament i alterar com és el nostre cos, com també passa quan utilitzem anabolitzants o utilitzem diferents, per exemple, creatina o coses així per al nostre cos. També heu parlat del culte i l'equilibri, com la ignorància afecta en el cos humà. Llavors us pregunto, si la ignorància afecta el cos humà, com mesurem això? La ignorància és una cosa subjectiva, és un terme que no és real, que no hi ha dades. Llavors, com ho afirmeu? A més, us hem preguntat sobre alguns experts i no us ha pogut respondre. En definitiva, hem demostrat, gràcies a les nostres evidències psicològiques, sociològiques i científiques, gràcies als nostres arguments, que el culte al cos no té fronteres, que no té gèneres i que no té edat. És un problema estructural i col·lectiu que hem de solucionar i que hem de posar remei tots nosaltres. Per acabar, m'agradaria dir que quan la vida es redueix en comptar calories o en els quilòmetres que hem fet, quan posem tota la nostra energia vital en una activitat totalment extremista, estem perdent l'oportunitat de desenvolupar-nos saludablement. Moltíssimes gràcies a tots.